tu tens algun favoritisme, Hobbs? Bueno, favoritisme, la veritat que veient les altres edicions hauria d'anar per un headshot, però bueno, intentarem apostar per Yuki. S'ha d'emportar el torneig. És un clar favorit, va. Yuki, que porta remant des de fa molts dies per intentar portar-se alguna corona. Avui anem a repassar el quadre, però tenim a Era un Cuervo, top laner de l'equip de Next Level, i que tindrà molt que dir, la veritat, però bueno, tenim el quadre en pantalla, Hobbs, i si vols el comentem en un moment. T'estan dient peluquilles, pel xat. Peluquilles? Aquest Melo cada dia té més cabell. Repassem el quadre un moment perquè comença això o què? Sí. Pues primer enfrontament serà de Dylan62 contra el campió Boom Headshot 666, que ja estan aquí en la pantalla de selecció, i després tindrem tu l'has batejat com el Numeritos contra Mauri. El Numeritos. Sí, com el compte de Twitter, no sé si tots teniu Twitter, però hi ha un compte així de Twitter i li direm el Numeritos perquè tu has... Quin número era? 2.072.000? Mal llegit. Ho he calculat, dividit, multiplicat i sí, 2 milions i pico donava. Vale, bueno, pues el Numeritos contra el Bauli, el nostre company, i a l'altra banda del quadre, Yuki contra Era un Cuervo, top laner de l'equip de Next Level, que ja comento, donarà molta guerra. I finalment Cecil Bon Karma està Miss Spellet, és amb V, el bon, però bueno, el bo de Cecil, a veure si ens treu la Miss Fortune. No piquegen, I després Overkill i sí, de Dylan m'ha piquejat aquest joves. Trindadmer aquí. I espera, Boom Headshot, vale, m'havia ratllat molt. Vale, no res, no he dit res, Hobbs. No, però semblava que no piquejava i finalment ha agafat aquest xoga. El peluquillas, se'n foten del meu bigoti, ara de la meva barba, bueno... Ja t'està bé. Poso cartes. Està bé. Hobbs, per què no se't foten del teu cabell? Perquè vaig al barber de tant en tant. Pues si vayan ahí, tío. Surto de la cova, a la pelo. Pues joder. Quan te va pagar? Perquè mare meva. Sí, no, vaig pagar jo. No, perquè... No sé, potser estava en pràctiques i va fer un experiment i et va pagar. Bueno. Casi. Me va pagar, però bueno. Espero que... Bueno, és igual. Estem a dins de partida ja. De Dylan que anirà amb el Cho'Gath, que bueno, recordem que de Antonio, que és el jugador per excel·lència d'aquest personatge, que l'ha posat tant de moda tant lligues professionals, amateurs, IRLs i tot plegat. I aquí el tindrem, vam capítulo perdido, sorprenent, i veurem amb quina... Analitza-ho. Analitzo que... Ets el peluquillas, domines d'aquest xat. Claro. Està als arbustos, el Trindadmere. 3.000 de IQ. Però va amb reverberació. Està als arbustos, ho sapigueu. És bastant curiós, ojo aquí, un headshot que diu hola, què tal? Vara explosiva anirà a pegar amb la E i amb una espada larga, 4 potis, si no m'equivoco. Com ho veus, Hobbs? Pues la veritat que pic sorprenent aquest de Tryndamere contra Cho'Gath, veurem què pot fer. Per sort és un champ que encara podrà fer alguna cosa. Sí que ha agafat aquí una Tristana i atenció que aquí hi haurà el primer de la ruptura, que no és bona, i ara de córrer aquí enrere de Dylan, que rep bastant de càstig per part de Bomb. Sí. Un headshot que ha optat per aquest Trinda, que se tira amb tot i de Dylan està perdudíssim, li tira el flash a la boca i se'n va al pou de Dylan, que no ha tingut oportunitat de pràcticament res. Molt agressiu aquest Tryndamere amb la vara explosiva. Sí, un caster radici evolucionat. Sí. Hem tingut uns petits problemes tècnics, però ara el Hobbs se recuperarà i molt ràpidament ha guanyat un headshot. La primera vegada que treu el pic amb lluvia de costilles. Clar, ara ho estem veient en directe en altres. En qui juguen de jungla, imagina't lo dolents que era la penya en aquella època. Any 2015-2016 devia ser. Clar, jugava Peppa Pig i companyia, no? Sí, pensa que em vaig retirar. Allí ja em vaig retirar i vaig anar cap a la Superline. Fins aquí la meva carrera.
Ens centrem amb el suport i ja ens anem retirant a poc. Vale. El numeritos que ha dit algo pel xat no m'ha donat temps de llegir-ho. Zed Full Pocho i s'enfrontarà a la Camille de Boom Headshot. Ojito, ens està traient pics espectaculars. Boom Headshot està innovant moltíssim. Tira aquí la sombra, mal tirada, no aixequis l'arbust. Camille en prest d'atac. Veurem com li funciona contra un Zed que li costarà donar-li bastant. Ja l'ha jugat, Per la mobilitat que té. Sí? L'ha jugat? Potser algun que no m'hagi perdut, la veritat. Sí. Sí, jo recordo que de veure el penjant d'aquesta paret. Impactant allà. El Pocho, aviso. Vale. O sigui que no el porta bé. No el porta però bé. se'l piqueja? Sí. Què pot? Sí, però està broken, Zed, també te dic. O sigui... fa molt mal aquest bitxo. I no sé per què no el banegen sempre que juguen al mid la gent que juga al mid, perquè està turbo broken, tot i que també hi ha com 50.000 coses que també estan trencades. Si tira el tiro de gancho, numeritos que s'ha precipitat tirant la sombra amb la W. Coses pitjors, tu creus que banejaries abans d'un Zed? Mid? Sí, una Kata, jo una Kata. Una Kali. Jo una Kali no la banejaria mai, perquè jugo me l'estompejo línia, perquè és que soc molt bo mecànicament contra no. Més que res, perquè mai jugo a mid i... Jo tampoc, però... No, però me fot més ràbia una Kata, perquè una Kata pot fer 1 contra 9. Una Kali és més mecànic. La Kata pots tirar la R i liar-la. Bueno, però si vas a algun champ en CC, pues pots intentar per a tu. Claro. Però no cal banejar-lo. Però amb tots els champs el CC li fa counter. No, però sí. Ens entenem. Jo jugo un Headshot perquè ha acumulat una wave increïble. Mama, aquest martillo del guardián, espada larga, 2 potis, daga dentada i armadura de tela. Se l'ha jugat, comprant-se aquesta armadura de tela. Potser, si li tocava una AP davant, pues se li complicaria. I avantatge de minions que té un Headshot ara mateix. Yone també és un bon ban. Dume, cert. Yone, Déu-n'hi-do, és que hi ha molts personatges asquerosos, tio. I és que ara ve la Gwen. I està el Viego també. És una locura, tio. Apolo doncs va començar a jugar al LoL quan que hi havia menys de 30 campions, que és quan va sortir. I els gràfics eren una xaladura comparats amb els d'ara. Sí, era increïble. No he tingut mai l'oportunitat de jugar al LoL antic. Però la grieta antiga. Sí. Que era morat, no? Abans, el Red Side? Era... Sí, era com lila, així. I els dracs donaven diners, era xaladura. Sí, increïble. No hi havia timers a la jungla, ni coses rares. No, i com anava la jungla? Això me pilla molt per sorpresa, ojo aquí el trade... Pues la jungla anava que el jungla intel·ligent se començava a fer els dracs, no els tenies timejats, i de sobte deies, joder, s'han fet 3 dracs. Vale, no hi havia timers de... Vale. O sigui, respawnejava igualment, o sigui, amb un... Vale. Havia entès que apareixia random, vale. No. Bueno, animal. Sí. Jungla Broken Roll des de la beta, podríem dir? Sí. Bueno, sí, quan se va inventar, perquè al principi jugava sense jungla. Claro. Això tampoc ho sabia, mira. Anaven 2 a top fins que van veure que era més econòmic, això. Vale. Però això va ser el principi, jo encara no jugava aquí. Però cuentan les llegendes. Bueno, aquí, Zed que... Bueno, se van tornant la línia, la veritat. Ara se tira amb aquest tiro de ganxo, valga la redundància. Fa mal, Aplica la passiva, fa bastant mal, castiga també amb la W, se cura sobre... Té l'overheal, que ho hem vist, gasta aquí el destello, se tira amb la marca de Zed, però això serà kill per kill, no? Tira el tiro de ganxo una altra vegada. S'emportarà la kill, la vida del numeritos. Pega molt, Camille. Déu-n'hi-do, aquest pic, la veritat. I aguanta. Sí, aguanta amb la passiva, se li posa un escut que tanqueja tant MR com armadura, AP i AD. Una locura, la veritat. I el numeritos que se despedeix del dia d'avui, suposo que el tindrem en futures edicions, i un Headshot que torna a repetir final una vegada més. Que pesat és, Hobbs? Sí, no hi ha manera. Li agrada parlar amb naltros i parlar amb naltros té un preu.
Has de ser el millor. No pot accedir tothom a l'altra banda de la càmera. Que elitista sona això, la veritat. No m'agrada. Però bueno, que va, a la S1 hi havia línies, es jugava tot arreu. A més, hi havia un personatge hiperxetau que si te'l pillaves guanyaves la partida, que era Sion amb la seva Sí, però... O sigui, jo... Oh, Kiana. Ojito Kiana, que... Vaig veure un clip l'altre dia, bueno, estava mirant un directe i en 1 contra 1 de Chichauchas. No sé si algú més el va veure. Increïble. One shot no, amb 2 combos se va baixar el rival, així que si piqués aquesta Kiana... És que ja l'ha picajat diversos cops i la juga molt bé. Claro. Si és que se li dona molt, però que molt bé, a part. Té molts power picks. Kiana contra Rengar serà. Tu creus? Jo què sé. Les probabilitats de que encerti això, quines deuen ser? Pues bastant... Bastant nules. Entre 1,5 milions. O moltes més, no? O sigui, no... Pues m'apagues un sopar, no? Si ho encerto. Vale. Sí, però els has de multiplicar tots. Claro, si les estadístiques fossin així de fàcil... Pagues un sopar, si és així, no? Vale. Si és Kiana contra... No, espera. No, perquè ara piquejaran. Espera, no confirmo res. Que entri el minut de delay i llavors t'ho confirmo, tot i que ho poden escoltar. Vale. No, és que no... Dale, Melo. Vale. Doncs és el moment, música aquí de spam, aquí. Novetats, tenim Lliga del Valorant i Lliga de League of Legends que farem a partir de la setmana que ve. La de Valorant començarà el dilluns i la de League of Legends el divendres, com estàvem fent de costum. Per participar teniu el formulari normal que teníem abans i haureu de dipositar 25 euros de fiança i quan s'acabi el torneig recuperareu aquests 25 euros. Més que res és per a que ens assegurem de que tothom participarà de forma neta i cada partit i jornada que no es participi se restaran 5 euros aquesta fiança. És com funciona una fiança, vamos, crec que tots plegats. I, bueno, l'Elo, pues el que sigueu, si sabeu jugar al LoL, al Valorant, doncs participeu i llavors... Falta un equip, no? De fet, ja només, tant de LoL com de Valorant, un equip de cada joc, així que animeu-vos ràpid, perquè si no qualsevol altre us pot prendre aquesta plaça. Campió de la Lliga, 80 euros per equip i subcampió, 20 euros i ben frescos. Bueno, és gratis entrar, vull dir, la fiança, si participes tots els partits no hi ha cap dels problemes, llavors és gratis participar, no tens res a perdre. Ara amb aquest, bueno, amb toc de queda tampoc se pot fer massa, sí que és un divendres, però a veure, que tampoc és el toc de queda, no? Però se pot participar i tampoc hi ha massa coses que fer i a sobre ens agrada viciar i us castejarem a sobre, vull dir, què més voleu? A sobre hauria de pagar. T'imagines? Me pico aquí, increïble. Però sembla que ja hem entrat a la final, Hobbs. Ja estem a la final i serà un Leasing contra Jax, Sort que, bueno... No, ara tu m'he dit el sopar o què? No, al final, entre l'explicació del torneig i tot, un altre dia. Us ha quedat clar? Si no, repeteixo, classe. No, és broma, la veritat és que no m'apeteix repetir-ho. Feu clip i au. Boom headshot. I no, si no ja ho repetirem el pròxim dia. Claro, això, pues, el pan de cada dia. Anirem repetint. I Boom headshot, que anirà amb aquest Lee Sin, ja el va portar en el seu dia. I a veure què tal se li dona el dia d'avui. Good luck, molt majo. Moloro final ràpid, No sé per què. Martillo del guardián, crec que va, ho he vist aquí. Solora. Sí, i armadura de tela. I a veure qui el que repeteix el pic de Jax, que havia jugat als quarts de final contra Cecil. Tampoc li hem vist molt explotar el pic, perquè Cecil tampoc ha tingut molta oportunitat per castigar. Impacta l'onda sònica. Aquí te veu Overkill, que m'estaves esperant a Arbust. I, bueno, com veus aquest matchup, Hobbs? He vist a Boom molt prudent, No s'ha tirat de primeres ja damunt, Sí. Meta pot treure m'esperava aquí hi ha una mica de contacte.
Una acariciadeta, perquè marcar sembla que sí, no marquen respecte, arriba el contraatac, que també l'Ignite respect diu, haurà de gastar el flashbomb headshot, ara sí que s'han acariciat, se tira una altra vegada endavant, impacta l'onda sònica, però no se pot tirar ni de conya perquè estaria mort, overkill, o sigui, el pot matar, estaria venudíssim, i haurà de tirar de potis, no sé qui s'ha comprat overkill, això, també, bueno, van igual, excepte Exhaust per flash, tot i que el matchup l'hauria de guanyar Jax, sincerament. Si no el matés als primers nivells, la veritat és que un headshot amb aquest Lee Sin ho té complicat. Sí, ho té complicat, ha de respectar molt, per sort, doncs ja s'ha pogut igualar la vida del seu contrincant, però és que Jax aguanta molt, no és un personatge squishy com Tristana Lucian, on potser podria funcionar millor aquest pick, i de moment no troba l'oportunitat. Està intentant farmejar les coses que no impacten i Overkill, pues, tranquil·let, amb opcions de destronar el campió. Doncs així és. Se cura bastant amb aquesta W, el salvaguarda, Lee Sin, i és que ho té molt complicat, això sí. Sí que s'iguala, té sustain, Jax, que bueno, no en té com a tal, no té res que se curi, excepte el martell i el guardián, crec, com a tal, i té encara les 3 potis, que això sí que fa que se cure, però a la llarga això seria gratis per a Overkill, ojo, impacta l'onda sònica, podria fer l'insect, no ha pogut esquivar aquest contraatac amb la W i tirarà la darrera de les seves potis, si no m'equivoco, un headshot, ja se li estan acabant les oportunitats, les finestres per a intentar fer alguna cosa, la veritat. Doncs sí, aquí aquesta Q que és bastant bona, de moment decideix no tirar-se, sembla que sí, però baiteja tirant amb la W cap enrere i atenció, perquè ha gastat bastantes coses, busca l'insect, no impacta la torre, però podria ser qui l'igual, està esperant que se li acabi l'exhaust per arribar amb la Q, que ho fa, boom, headshot, que remata la vida del Jax, Ignite, també que tenia que facilitat aquest kill, i boom, headshot que s'emporta aquest torneig de nou, després d'un inici de final molt i molt complicat, Melo. Doncs així és, un headshot que se corona, mai millor dit, una vegada més aquest torneig de 1 contra 1. No m'apeteix entrevistar-lo perquè és molt pesat i passem ja amb la despedida del directe de Sonoma. Però un headshot increïble. Com juga aquest jugador, ha jugat molt bé el combo de Lee Sin, la veritat. I ha esperat moltíssim amb la Q. I, bueno, Overkill que s'ha quedat a les portes de guanyar i treure-li la corona aquí a un headshot al nostre company, que en breus entrarà amb nosaltres. Està intratable. Un dia... No, a veure, l'Àlex li va treure. L'Àlex un dia li va treure la corona. L'Àlex CN, el nostre comentarista, que espero que també estigui per aquí, li va treure la corona un dia i a veure, Hobbs, si tu... És que clar, està complicat. Però a mi m'entra unes ganes cada vegada que va con un contra 1 de jugar que bueno, de fet un dia després de castejar vam fer-lo tu i jo. És veritat. Va estar bé. El resultado no sorprenderà. Va acabar... Com va ser el final? 3-2, crec. 3-2 per tu? Sí. Sí? Sí, crec que sí. O per mi? El de Syndra, que van fer Syndra, te vaig reventar perquè tenia pressa i no te vaig donar oportunitat de res, vaig dir, lo siento, me voy. Però va estar close, la veritat. És que jugar 1 contra 1, a jugar 5 contra 5 a l'esquerra de l'embocada és otro rotllo, la veritat. O sigui, són coses completament diferents i en breus tindrem amb un headshot, suposo que amb càmera se l'està preparant, per tant, en res el tindrem. I... Llavors, bueno, m'he ficat una espada larga per... Ben fresco, no? Cada setmana te pot guanyar un equip i al cap de 2 dies guanyar-te l'altre, claro. I ho estem veient a les Masters, a les Challengers, que s'estudien uns als altres, proven coses, sorprenen i al final també és tenir aquí encertat i fer caps. I no sé, estic xalant, no em va la pantalla. No et va la pantalla? Bueno, no podràs veure-li la careta bonita a un headshot que ja el tenim per aquí. Benvingut un dia més. Hello. Què tal estàs, company? Bé. Estic bé. Ben fresco, no? Després de treure't els pics que t'has tret i guanyar una altra vegada. Sí, ha estat bé. Com t'has vist avui? Bé, el primer partit que m'havia tret... Trinda.
Això, Tryndamere AP, bueno, un híbrid així una mica raro. Allò, en teoria, hauria d'anar a la llarga, ¿vale? Perquè el Tryndamere se cura un montón amb la fúria. O sigui, és asquerós. Vale, és veritat. Sí. Llavors, bueno, m'he ficat una espada larga per pegar una mica més i mira, els críticos són el que són. O sigui, si encaixes un crítico, pues, Claro. és estelele. El segon, bueno, era un matchup així més o menys... Almenys quan el jugo jo a la midlane així Skillet, el que tira millor les habilitats és el que guanya, bàsicament. Per mi, almenys. No sé què opineu vosaltres, però jo crec que Camille Zet és una mica així Skillet. Sí. Perquè hi ha molts dodges de coses, no sé, una mica raro. Sí. I l'últim, pues, ha sigut bastant dur al principi, perquè m'he menjat l'estun, he fallat la W, me l'he fotut a mi mateix en vez d'anar cap enrere, i allà ja he començat allà, ja us he esperat a l'ulti. T'ha fet patir o no, això? Sí que m'ha fet patir, sí. Vale, bones notícies. Almenys ja pateix per aconseguir la victòria. Jo pensava que no ho treies, quan t'ha deixat així, dic, Jax cada vegada es començarà a fer més fort quan li vulgui saltar té la E, tal... Sí, bueno... Però, clar, és que el disc cura molt, també. Sí, bueno, a part que portava 3 potis, o sigui, me les he tirat allà i vinga, a curar-se. El que he intentat fer és, bàsicament, jugar tot el rato igual, o sigui, és, si m'estoneja bé, si no m'estoneja, tiro cap enrere, fins que ha arribat el moment de que he tingut la R i llavors l'he espenyut. Llavors allà ja canviava la cosa. Perquè, clar, amb l'Ixin... El Jax el jugues de la mateixa manera, arriba a nivell 6, saps? Perquè t'has de pegar, però l'Ixin canvia. Llavors això potser és el que ha fet que pugui guanyar. I com és que has escollit l'Ixin? No sé, tio, és que li estic agafant el truquillo així al 1 contra 11. Vale. Estàvem parlant de la Jo havia dit Kiana. Quillana? Ah, bueno, si voleu me la puc treure, Si No, si ja ho sabem. Ja t'hem vist guanyar finals amb Kiana. I tant. També he sentit algo de Rengar, no? M'han dit alguna així. El rival, Overkill, se'l jugava. Bueno, també el se'l jugar, segurament, no? Possible. Està interessant el Rengar ara, perquè tens el rango dels buixes molt a prop, saps? No sé. I què t'anava a dir? Crec que ho vam comentar en el seu dia, però també per refrescar la memòria, quina línia jugues? Mid? A veure, jo les 3, 4, 5 seasons anteriors he sigut pula de carry i sempre he anat canviant una mica, però aquesta última season m'estic centrant més a la mid lane. Vale. Però, bueno, no sé. El meu equip? Sí, com és que no funciona el 5 contra 5? No sé, tio. L'última vegada, per exemple, me vaig cabrejar perquè jo portava un avantatge de 100 a mid i pues, vaig començar a intejar perquè veia que no es podia fer res i estava forçant coses que no s'havien de forçar. Ens falta pràctica. Ens falta jugar a bastantes partides. Sí, practicar? Sí, estem practicant. A veure si ens apuntem a això de la lliga que feu. Participareu? No ho sé, ens ho hem de mirar encara, Vale. Doncs falta un equip. Sí. Entraríeu justíssims, així que per mi i per nosaltres encantadíssims tenir-te al 5 contra 5. O sigui, jo tinc la intenció d'entrar. Ara ho hem de parlar, suposo que ho parlarem ara i a veure. I si no demana-li parla amb algú de fer de suplent o quan algú falli salta tu. Però encantadíssims de tenir-te al torneig de 5 contra 5 i suposo que també als de 1 contra 1 de futures edicions, no? Sí, i tinc sí, això també és interessant, les 2 contra 2. I els de 5 contra 5 estigueu preparats perquè tinc aquests pics així raros a mid. Let's go. Vale, m'agrada. Guai. Vinga, pues... Sí, despedim ja, no, Melou? Sí, despedim ja l'entrevista. Moltíssimes gràcies, Bonheadshot, per venir una altra vegada i bueno, guanyar, felicitats. Gràcies a vosaltres. Un plaer tenir-te. Fins la propera. Vinga. Un plaer, fins una altra. Adéu. Bueno, ja s'està fent d'or el nostre company Bonheadshot. Sí, ja tenen la fiança del torneig pagada. Claro, amb les 80.000 corones que s'han portat, doncs ja té la fiança feta i refeta. I, bueno, Hobbs, ja ha acabat el dia d'avui, torneig de contra 1, un headshot una altra vegada guanyat. Som dimecres. Tanquem com sempre, no? Amb el mateix resultat. Sí. Amb les mateixes ganes.
Nada nuevo, ¿eh? Nada nuevo, es que nada nuevo. Un headshot campió, dimecres, una setmana més, seguim mig tancats... Bueno, la vida sigue. Sí. Bomba sumant corones. Oh, shit, here we go again. Increïble. També, agrair als nostres patrocinadors, Kono, Game Impucat, Creadors TV, la factoria del joc Blue, que fan possible que puguem estar aquí, i també a tots vosaltres, els que ens esteu veient, i també participeu a totes les coses que anem traient. I no sé si ens veiem amb el divendres, ara